Hola, el tema de la següent presentació és sobre els qüestionaris en format test, en format examen i l'avaluació sumativa. Parlaré sobre la importància dels qüestionaris amb retroalimentació diferida per a l'avaluació sumativa. Els qüestionaris en format examen, en format test, amb retroalimentació diferida, són essencials en l'avaluació sumativa de llengües per diverses raons. La primera raó és que és una avaluació autèntica. Simulen situacions d'avaluació realistes, el que permet als estudiants demostrar les seves habilitats en la llengua de manera autèntica. La segona raó és que ofereixen una mesura precisa. Proporcionen una avaluació precisa del coneixement i les habilitats lingüístiques dels estudiants. La tercera raó és que ofereixen una retroalimentació constructiva. La retroalimentació diferida permet als estudiants entendre els seus errors i aprendre'n, la qual cosa és essencial per a la seva millora contínua. La quarta raó és la motivació. Saber que rebran retroalimentació, que rebran un feedback després de l'examen, pot motivar els estudiants a esforçar-se més en la seva preparació. I el darrer argument seria el tema de l'avaluació equitativa. Els qüestionaris en format test, en format examen, proporcionen una avaluació justa i objectiva, en utilitzar preguntes i criteris i qualificació consistents. En resum, els qüestionaris en format d'examen, en format test, amb retroalimentació diferida, són una eina valuosa en l'avaluació sumativa de llengües, ja que ofereixen una avaluació autèntica i proporcionen als estudiants l'oportunitat d'aprendre dels seus errors i millorar les seves habilitats lingüístiques. Per totes aquestes raons, són d'una gran utilitat els qüestionaris dins de la plataforma Moodle en format test. Un salut!